M'hi jugo el que vulgueu que coneixeu aquesta novel·la, però m'hi jugo el doble que no l'heu llegida. Doncs per això estem aquí. Al Supercampus us l'expliquem en 3 minuts. El Quixot, cavaller desequilibrat versus molins de vent. Miguel de Cervantes va néixer l'any 1547 a Alcalá de Henares, prop de Madrid, i va tenir una vida molt moguda. Entre altres coses, va lluitar amb l'armada espanyola a la Batalla de Lepant, on el van ferir greument a la mà esquerra. De tornada a Espanya, va ser capturat per uns pirates que el van portar a l'Àfrica, on s'hi va estar uns quants anys empresonat. Es va intentar escapar 4 vegades, però sempre el van acabar enxampant o delatant fins que el van rescatar. Arran de la seva ferida de guerra l'anomenaven el Mang de Lepant, i amb només una mà va escriure una de les novel·les més importants de la literatura universal, El Quixot. De què va El Quixot? La història ens narra les aventures d'Alonso Quijano, un personatge que es torna boig després d'haver-se passat la vida llegint novel·les cavalleresques. Ell està convençut que, com a cavaller, està destinat a viure grans aventures i realitzar grans gestes. Tant és així que un bon dia Alonso adopta el nom de Don Quixot de la Manxa i decideix enamorar-se de Dulcinea del Toboso. Una dona qui, per cert, no ha vist mai i que exemplifica la bellesa i la virtut femenines. Don Quixot és armat cavaller de manera burlesca en una posada de mala mort que ell es pensa que és un castell. I en tornar a casa, els seus amics i familiars li cremen tots els llibres esperant acabar amb la seva bogeria. Cosa que no aconsegueixen, que si no el llibre seria molt curt. I com tots sabem és un bon totxo. De fet, hi ha 2 parts, escrites amb 10 anys de diferència. Ah, i la segona part acaba amb els 2 personatges a Barcelona. El protagonista munta un cavall atrotinadíssim, que es diu Rocinante, i ensarrona Sancho Panza, un camperol que li farà d'escuder a canvi de la promesa de governar un petit territori. Spoiler! Acabarà governant un petit territori, però tot formarà part d'una broma per part d'uns ducs que riuen d'ell i de Don Quixot. Amb tots aquests elements, el fals cavaller, el fals escuder i el pobre cavall surten a viure aventures per a millorar el món. Un dels episodis més coneguts, i que segur que a tots us sonarà, és l'enfrontament de Don Quixot amb els molins de vent. El protagonista, convençut que en realitat són gegants malvats, els envesteix i ataca feroçment, però acaba sortint malparat al colpejar-se amb les aspes d'un molí. En una altra ocasió, confon els remers d'una galera que estaven sent portats fins a un vaixell amb un grup de persones oprimides i esclavitzades. S'ha de dir que en aquella època se solia castigar els presoners a remar galeres. I clar, el Quixot no es troba amb esclaus, es troba amb presos condemnats. Ell els intenta alliberar atacant els guardes de la galera i finalment els remers acaben agredint i robant en Quixot i en Sancho. La trama esperpèntica no decreix i també tenen enfrontaments amb un ramat d'ovelles que el Quixot confon amb un exèrcit enemic. Com ja us podeu imaginar, al final de totes les seves aventures sempre és el mateix. Acaben humiliats i malferits. Això sí, les ganes del protagonista de viure aventures mai decauen. A tot això, Sancho Panza és més assenyat que el Quixot i intenta advertir-lo moltíssimes vegades que confon la realitat. Ell sempre es mostra fidel al seu amo amb una estranya barreja de resignació i devoció. La novel·la compta amb 126 capítols, tots ells molt surrealistes, molt humorístics i plens de malentesos. Per què és un clàssic? El Quixot va influir moltíssim en el desenvolupament de novel·les posteriors, gràcies a la innovació de la seva narrativa i a la barreja de la tragèdia, fantasia i humor, i es considera la primera novel·la moderna. Penseu que en aquella època, quan llegien la primera pàgina, en un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, la gent es moria de riure. La novel·la és una sàtira sobre els llibres de cavalleria i una crítica de la societat del seu temps. Entre aventura i aventura, Cervantes qüestiona les normes socials, la justícia i fins i tot la bogeria. Per acabar, el Quixot ha venut més de 500 milions d'exemplars. Això és una autèntica barbaritat. Cervantes ha venut més que Tolkien, Dickens, J.K. Rowling i qualsevol escriptor que us pugui venir al cap. Consells. El Quixot és una novel·la del segle XVII i, com a tal, té referències culturals o lingüístiques que se'ns poden escapar. Però que ningú no es preocupi, que existeixen edicions comentades i actualitzades, amb les quals aquests petits problemes queden resolts. Les edicions comentades compten amb anotacions a peu de pàgina on s'explica el significat de paraules o expressions en desús, que alguns lectors del segle XXI ens poden costar d'entendre. D'aquesta manera, el llibre és molt més accessible.